Saltar en els inflables, jugar a jocs de taula o fer punts a la canasta van ser algunes de les activitats que es van poder realitzar al Poti-Poti d'aquest any. És una mica donar als infants aquests dies abans que arribi el Nadal doncs una sèrie d'eines perquè es puguin entretenir. Amb un aforament de 200 persones al pavelló, el parc de Nadal va ser tot un èxit, ja que van superar el límit. Mira, per exemple, avui estem plens. Nosaltres tenim un aforament d'unes 150 persones, una mica més amunt, una mica més a baix, i problemes, en principi no, perquè la que hem arribat al límit, hem tancat, ja hem assenyalat a la porta que està en aforament màxim i en principi cap problema. A part de les activitats que es van fer, alguns hi ficarien algunes altres. Sí, sí. Jo posaria una piscina amb boles, però d'aigua, perquè així ens portem al banyador i ens podem banyar. I fa molta calor i llavors ens refresquem. El Poti-Poti s'ha pogut viure durant els dies 23 i 24 de desembre i, com diu la Judit, si aneu, aneu en companyia. El Poti-Poti, doncs, ja és molt xulo perquè hi ha inflables, manualitats, moltes coses, joc de taula. És més recomanable vindre en companyia perquè així pots jugar dins de les cotxonetes i tot això. És que vaig vindre i vaig fer manualitats i avui he pujat a totes les atraccions inflables que hi ha i he fet jocs. I t'estàs passant bé? Molt. Sí?